Hi ha un poble que desborda arrels, cultura, festa, Cullera. Un poble de músics, sons que omplin de vida els seus carrers. Un poble que es retroba per recordar cada any els balls i tradicions que han passat de generació en generació. Un poble amb estima i devoció. Cullera viurà de nou les seues festes. Tornarà a sonar la música de banda. La gent ballarà. Arribant al més alt. Amb unió. Disfrutant dels moments de sempre. Vivint més i més històries a Cullera, un poble, un sentiment.